fa unes setmanes li fèiem una proposta a l'alcalde de Sant Just Desvern, Josep Perpinyà, aprofitant el que són les noves tecnologies i aquest contacte amb la ciutadania que tenim a través de la web i del Facebook, li fèiem una proposta a l'alcalde que era demanar a la gent de Sant Just que preguntés, que comentés, que suggerís, que es queixés, que opinés obertament de qualsevol tema respecte a Sant Just Desvern i que nosaltres ens comprometíem a fer arribar tots aquests suggeriments, totes aquestes queixes a l'alcalde. Doncs bé, després d'uns dies hem recollit ja les intervencions de la ciutadania de Sant Just i avui l'alcalde es disposarà a respondre cada una d'aquestes preguntes. Josep Perpinyà, bon dia. Bon dia, què tal, com estem? És una iniciativa, de fet, que l'alcalde d'alguna manera ja fa a la televisió d'Esplugues, però aquí a la ràdio també hem volgut que els oients, que les persones que són de Sant Just puguin directament, i a més sense cap tipus de censura, expressar el que creguin a l'alcalde. Només faltaria. Jo penso que els que tenim responsabilitats doncs hem d'explicar per què es fan les coses i és evident que aquesta proximitat ha d'existir. En el nostre poble doncs, tenim aquests mitjans i d'aquestes característiques de municipi que això ens ho pot facilitar. Per tant, doncs, benvinguda aquesta iniciativa. No? Per evitar qualsevol tipus de suspicàcia, a l'hora de fer les preguntes estan redactades, doncs cadascú a la seva manera. Ja se sap que en aquestes xarxes socials es parla d'una forma molt, molt familiar i, per tant, algunes de les redaccions d'aquestes preguntes, diguéssim, des del punt de vista gramatical, no són perfectes, però no hem volgut corregir-les, no hem volgut canviar-les per evitar doncs, que ens poguessin dir és que no era ben bé això el que volia preguntar i, per tant, més o menys formularé la pregunta tal qual està escrita, malgrat que en algun dels casos, insisteixo, pugui haver-hi alguna qüestió relacionada amb la gramàtica no del tot correcta. La primera pregunta ens la fa una noia que es diu Jèssica i que pregunta per què en les festes del poble no es fan més activitats per a joves, per què sempre que hi ha festes es contracta a grups o bandes o artistes espanyols, es pregunten a bandes i no a artistes espanyols bons o de fora d'Espanya. Crec que es nota que porto a Sant Just 20 anys i l'única vegada que vaig disfrutar en alguna festa va ser quan van portar Paz Padilla a la plaça Maragall i diu que aquell dia hi va anar gairebé tot el poble. Jo vull un Sant Just digne per a totes les edats. És veritat, aquell dia va anar, home, tot el poble no ho sé, però bona part del poble sí que ens vam aplegar amb aquella activitat, no? Jo diria que és evident que també som un municipi petit i ens costa la contractació a vegades d'aquest tipus d'artistes que tenen un cost molt elevat, no? Però sí que n'hem fet alguns, ara em ve el cap, doncs, quan hi ha Fira d'Esvern, vingut persones o artistes i cantants importants, no? Em ve el cap el Lluís Llach, per exemple, o el Diango en el seu moment. És a dir, ha hagut el Jordi LP. Per tant, ens costa una mica, però no dir que no ho hem fet mai, no? I per l'altra banda, les activitats pels joves, doncs bé, ara em ve el cap totes les activitats que estan organitzant la pròpia joventut amb aquesta festa jove dins de la festa major. No? Jo crec que hem de buscar aquell equilibri que faci possible doncs, que hi hagi més coses, com tu dius, i a més, que no ens costi molts diners, no? Perquè recordo que som un ajuntament doncs, que aquestes coses doncs, les hem de valorar, no? També. Una altra pregunta, molt diferent, ens la fa un noi que es diu Daniel, i explica, en primer lloc, que ell és un esportista minusvàlid. Diu, en l'actualitat practico el tenis taula en cadira de rodes. Diu que no està ben vist una persona en cadira de rodes fent esport. Diu, jo crec que s'hauria de sensibilitzar els joves d'avui en dia el fet que tindre una minusvalia, diu que a pocs polítics els agrada sortir a la foto o que no agrada que hi hagin fotos amb persones amb cadira de rodes. I ell s'ofereix, diu, m'agradaria poder ajudar el municipi en qualsevol cosa relacionada amb l'esport adaptat i muntar unes jornades esportives, sobretot adreçades a persones que van amb cadira de rodes. Aquesta és una pregunta que ens ha fet arribar el Daniel. Encantat. Encantat de que hi hagi iniciatives d'aquest estil que surtin de la societat civil i precisament doncs, agafo aquesta col·laboració o participació que vols fer. No? Jo crec que podem fer molt més en aquest terreny, però Déu-n'hi-do les coses que a mi no em fa cap cosa, al contrari, doncs tenir una fotografia, com deies, només faltaria. Em penso que em fa vergonya, no? que passés això amb una persona doncs, que tenia una minusvalia. Ara em ve el cap
que en els Jocs Paralímpics, a les Olimpiades de Paralímpics, Sant Just va participar de forma important. Inclús una persona que havia estat molts anys de secretari de l'alcalde en cadira de rodes va participar al bàsquet, no? Formant part de l'equip de bàsquet. No? Hi ha altres exemples. Per tant, segurament podem fer més coses, segurament necessitem sensibilitzar més el reste de la societat i encantat de poder fer coses conjuntes. El mateix Daniel, que és aquest mateix jove que, pel que deduïm, va amb cadira de rodes, ens pregunta si hi ha algun centre de treball aquí a Sant Just per a persones amb discapacitat física. No. Segurament hauríem d'anar a buscar aquesta resposta en els àmbits més comarcals. Cal pensar, precisament el que deia anteriorment també, que el municipi té unes característiques limitades també de població, d'equipaments, i vegades aquestes respostes les trobes en àmbit comarcal. Jo el que diria és canalitzar això a través dels serveis que estan posats en marxa a través de la comarca i dels municipis que estan a l'entorn, que per això tenim acords i convenis amb aquests centres, no? Però a Sant Just concretament estem més a prop del no que no pas de poder donar resposta de totes aquestes casuístiques que són evidentment importants. No? Sí que és cert, i aquesta pregunta la faig jo, apuntant una miqueta, que sí que hi hauria un seguit de places reservades per llei en algunes places de l'administració obligades a persones que tenen algun tipus de discapacitat. Sí, no? entenc de centre de treball pensava que hi hagués pensava que deia que aquesta pregunta si hi havia un centre ocupacional des d'aquest punt de vista. No? Sí que n'hi ha en els discapacitats psíquics, no? Però entenc que és una pregunta de discapacitats físics, si no estic equivocat, anava per aquí això. Sí, no? sí, anava per aquí. Per tant, això és un no. Però, per altra banda, com tu dius, no només és que la llei obliga que un percentatge dels llocs de treball siguin pensats per aquest sector de la població. No? Aquí hem de caminar, hem caminat, i, per tant, encara ens queda recorregut. No? També aquesta ens ha arribat per telèfon, i no tinc el nom de la persona que ens l'ha fet arribar. Fa referència al Centre Cívic Salvador Espriu. Diu que hi ha una xarxa protectora verda que fa uns 3 anys que està allà, que s'està trencant, i la pregunta és quina és la seva funció i si hi ha previsió de fer-hi alguna cosa. Bé, està en aquests moments aquesta xarxa perquè el centre cívic necessita una rehabilitació de forma potser important, i en aquests moments tenim damunt de la taula, ja ho he explicat, una reflexió interna que necessitem més places d'escola bressol, i és possible que aquest augment de l'espai i de l'actual escola bressol pugui afectar el centre cívic Salvador Espriu, no? Amb una reflexió que, si prenem una actitud o una postura contundent, és possible que aquest centre es qüestioni. Si no, tindrem que arreglar-lo. No? Jo crec que en aquests moments el centre Salvador Espriu està patint el fet de dir, home, mirem si hem de reconstruir-lo de la vall o enderrocar-lo i fer-lo nou, potser no fem ara inversions d'arranjament. No té perill, això. Per lo que sé i em consta, no hi ha cap perill a aquesta xarxa, però es pot jugar perfectament al fronton, que hem arreglat el fronton, la pista de fronteners, l'hem arreglat a petició dels que estan jugant allà i també pel sentit comú.